Jo venia de Pegasus, el disc anterior, i tenies la sensació que eren com escenaris buits, no? Era com una estàtica en dues dimensions. I vaig començar a escriure i vaig donar compte que tot d'una m'estava ficant, personatges dins d'aquest escenari, no? Imaginava com un escenari de teatre, eh? I amb els personatges de les bambalines així esperant per sortir. I amb Atlantis surten, de moment no actuen, només miren. L'actuació d'aquests personatges me l'he reservada per els discs següents, que seria una mica la síntesi entre Pegasus i Atlantis. I jo vaig una mica... quin és el perquè de la societat, no? Quin és el perquè de la tecnologia, el perquè del consum, el perquè de l'obsolescència, saps? O sigui, no li veig gaire sentit, no? Nosaltres necessitem les costelles de xot, els arròs, l'aigua potable, això és el que necessitem, aquestes coses. Un llit mitjanament còmode per dormir, el cafè torrefacte, el xocolata 70%, aquestes coses sí que ens fan feliços, no? Però tanta mandanga, telèfon, estrès, horaris, calendaris... Això és una cosa que crec que no va molt de la nostra espècie, que crec que respon més als interessos d'algú que en realitat no és víctima de tot això. El turisme ho veig cada vegada un fenomen desbocat, arbitrari, superficial, innecessari, pijo, saps? Em trobo una pijada, això, me'n vaig a Vietnam. A què fer a Vietnam, saps? Per què em vas a Vietnam? Per dir, mira, sóc un europeu i sóc l'hòstia i vosaltres estic aquí i que bé que estic allà, tanta sort que d'aquí 4 dies torno a Mallorca, no? Un poc patètic, no? És que és frívol, és pornogràfic, saps? O sigui, tu estàs allà tranquil·lament i te venen 350 persones. Saps? Què està passant aquí? No sóc conscient de tot això. Jo tinc l'estudi al carrer Santa Clara, un carrer que tinc un convent, de Santa Clara, silenciós. Hi ha un bar en el cap de cantó. S'asseuen allà 4 o 5 i comencen, tio, tu, ets idiota, no ho veus, que aquí hi ha silenci, que aquí hi ha tranquil·litat, això és estàtic i silenciós. No ets conscient d'això, per què vens aquí? Per què vens en aquest carrer? Què cerques aquí? No és això el que cerques, vés-te a una altra banda, tio, estàs molestant molt, m'estàs arruïnant la vida. A nivell musical, necessitava una mica acabar d'explotar aquests recursos de les màquines, no? Tenc una bona relació amb les màquines. A vegades no fan el que jo dic i m'emprenc bastant, però quan funcionen va molt bé. Ara estic treballant en solitari, però tinc la sensació de que estic treballant més en grup que quan estem en Tònia Font, saps? Quan estem en Tònia Font, segurament, per geologia, per immaduresa, per inseguretat, sempre ho volia controlar tot, no? Ara ja se m'ha passat una mica més això. I a la llarga m'he donat compte que és que és millor, no? I estic pensant si quan estem en Tònia Font era una mica massa caparrut, no? La nostra pregunta és... Tant que sou músics, que feu concerts, els concerts al teu molt o no, però suposo que sueu, aviam quin desodorant és el que feu servir. Gràcies. Titot i companyia. Company no me'n recordo que nom. I el meu desodorant, jo procuro no fer servir desodorant, perquè arriba a la conclusió que el desodorant arriba a fer més pudor que la pròpia pudor teva corporal. Tot i que normalment el que faig és la camiseta que duc, que faig és kimono, se'm va directament a la rentadora i ja està. I a nivell social, el que fem és l'after show, les grans estrelles no recomanen dutxar-se.
després d'un concert, quan vas a saludar la gent i vas a fer un quatre i tal. No, segons ells, segons les grans estrelles, no t'has de dutxar. Atlantis no cau. Atlantis...